és direcció de cursa d'un ral·li, és brutal. Ens ho explica en Jordi Barrabés. Hola, Jordi. Hola. Aquest és el centre d'operacions de Sí. tot el Rally RAC Catalunya-Costa Daurada. Sí, això és el que en diem nosaltres direcció de cursa, que és on es controla el moviment de tots els participants per tots els trams. Aquests són els trams que estan en marxa i des d'aquí es pot monitoritzar a temps real els participants, oi? Sí. Els vehicles porten un element, un GPS a dins, no? Com els que tema similar. GPS de tota la vida. I aquí podem anar seguint els vehicles en cada moment on estan. Aquí veiem l'Albert que està parlant. Amb qui parla l'Albert? Ara està parlant amb el cap de tram, estem a punt de començar d'aquí molt poquet l'últim tram del ratll, i l'Ernest està parlant amb les sortides del tram, l'escombra, per exemple, ara el vehicle escombra que ha acabat algun control i l'informe dels vehicles que hi ha en cursa, si n'ha hagut d'agafar algun. Públic, que sovint es posa molt a prop del tram, se l'ha d'avisar que ha de respectar la seguretat. Exacte, no? Nosaltres tenim tot un seguit de gent que està vetllant només per la seguretat dels espectadors, són diferents dels que vetllen pel pas dels vehicles, i l'Isaac Castellà és el que tenim sempre pendent amb el contacte de tots ells, doncs, quan algun vehicle de seguretat ens demana algun reforç o ens dona una informació que en alguna zona hi ha públic que no estaria on ha d'estar, o el movem o el reforcem amb la gent que mou l'Isaac pel tram.